Els catxalots han trobat al nord de Menorca un refugi on alimentar-se i criar. La presència de biomassa i el silenci que regna en aquestes aigües han convertit aquesta zona de l'illa en el seu temple a la Mediterrània i en el lloc perfecte perquè les femelles puguin donar llum. Hem de pensar que aquesta zona de la que xerram del nord de Menorca és una zona amb molt poca navegació. Si mirem les dades d'Ais, on surten la línia de navegació, és una zona realment, per lo que és un context de Mediterrani, molt pristina en aquest sentit. Fa ja una sèrie d'anys que estan fent feina al nord de Menorca perquè teníem, diguem, indicis de que la zona pogués emplear-se pels catxalots com una zona de cria. I ja hem pogut arribar a la conclusió i presentar-la al Congrés de la Societat Espanyola de Cetacis que realment sí, al nord de Menorca existeix una zona de cria. El problema, però, és que aquesta zona del nord de Menorca queda fora de l'àrea de protecció marítima que tramita Europa i que inclou zones d'Itàlia, França i el corredor de cetacis. Una figura que permetria regular la navegació per evitar l'impacte que tenen els catxalots i que, en el cas d'excloure el nord de Menorca, posaria en perill la vulnerable població d'aquests cetacis. Clar, això podria ser molt perillós perquè si se regula la velocitat en aquestes zones, pot ser que hi hagi un desplaçament de navegació d'aquestes zones cap a la nostra. I això el que faria és que precisament les cries i les mares són les més susceptibles de morir en una col·lisió amb un barco. No? A lo que estaríem posant en perill realment la població de catxalot mediterrani. Les Balears són un enclau de primer ordre a la conservació del catxalot a la Mediterrània, perquè se concentren tant mascles com grups socials. Aleshores, té un paper important per a la reproducció de l'espècie en la Mediterrània Occidental i, a més, per les seves taxes de defecació, tenen èxit alimentici. És a dir, que venen aquí i mengen. Vale? O sigui que, tot plegat, les Balears són un lloc de primer ordre per a la conservació del catxalot a la Mediterrània i, precisament, en aquest moment està quedant fora qualsevol regulació. Les cries són les que hi estan més exposades. Tot i fer grup amb sa mare, els mascles es comporten de manera individual i no comparteixen el mateix espai, romanen més temps a la superfície. Però no només es posaria en perill la seva supervivència, també podria alterar la seva comunicació i, per tant, el seu comportament social. Els catxalots són animals acústics. Són animals que tenen una cultura pròpia, un dialecte propi, i que se poden segmentar i fragmentar per cultura, d'acord? En lo que, afectant els grups socials, que són d'on se fomenta la cultura, perquè són línies matriarcals, d'acord? Estem afectant molt l'equilibri d'aquesta cultura. Per ells, l'oïda pot arribar a ser més important que els seus propis ulls. Pensa que ells, per exemple, un catxalot, habitualment cerca seu menjar a zones afòtiques, és a dir, que no arriba lluny mai. De vespre continuen moguent-se, visquent i nedant, i no hi ha llum. Tot ho fan mitjançant son. Vull dir, cerquen aliment mitjançant son, se comuniquen davant son, tenen el coneixement del seu medi a través del son. Vale? Aleshores, qualsevol increment de renou a la mà els afecta de forma negativa. La població de catxalots a les illes és la mateixa que es mou al voltant del Mediterrani Occidental i es calcula que n'hi podria haver fins a 2.000 exemplars. És una població que no pot permetre el luxe de perdre molt d'individus perquè col·lisionen amb un barco o per una errada de gestió. Els experts asseguren que aquesta guarderia de catxalots és una situació excepcional i que cal protegir la zona de cria. Per això han sol·licitat elevar-ne el grau de protecció i que passi de ser considerat una espècie vulnerable a una espècie en perill.